Hi ha moltes coses que m'agraden, eh? Posar en valor els mercats, com apassionat dels mercats que són, és una. Però a mi el que m'agrada és la distància curta. La distància curta de la gent, ensenyar els petits trucs, aconsellar, aprendre d'ells també, perquè se n'aprèn molt, i mostrar que amb poca cosa i bon producte es fan meravelles.